Hola, bip, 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 bip. Bip, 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 bip. Bip, bip. Probando, bip, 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 bip. Bip, bip. A veure. Probando, bip, bip, bip. A veure. Probando, bip, bip, bip. A veure. Probando. Ja anem, ja comencem malament. Hola, Víctor. Vinga, comencem amb la intro. Hola, amiguets, com esteu? Sóc jo, en Jaumet. A veure. Amiguets, com esteu? Sóc jo, en Jaumet. A veure. Va una miqueta de sintonitzat, això. Però bé, ara ho arreglo. El micròfon on està? Aquí. Propietats. Fem 0. I tornem a començar. Fem preparats. Ready. Ei! Fem preparats. Visca! Ready. Ei! Fem visca! Fatal. Quina ràbia que fa això. Bueno, ja miraré com d'arreglar-ho. Li posarem una miqueta menys.
Bona tarda, món imaginari. Bona tarda, món imaginari. Ei, més o menys sembla que ja va bé. Doncs vinga. Jo crec que és part del xou. Ara ja va bé. Sembla que ara va bé. Ah, que sí. Més o menys. Vinga. Trobo que dissabte tindries que fer-ho en directe. Estaria bé. El que també m'agradaria saber qui gravarà, no? Necessito algú, un encarregat de gravar el xou. O més encara, d'emetre-la en directe, clar. Necessito algú que estigui emetent el directe. Bueno, no, home, el millor seria que algú gravés i algú emetés en directe. Necessito dos encarregats, però això ja és més difícil. En tot cas, que algú gravi i ho emeti en directe i pim-pam. Porta un trípode. Home, ja portaré més d'un trípode, no sé. Però això no t'ho fan allà els creadors? No tinc ni idea. No sé si els creadors graven o emeten o graven. No tinc ni idea. Es pensa emetre? No es pensa emetre? Hauríem de fer una pregunta, llançar aquesta pregunta. Bueno, més que llançar-la, la fem directament, no? Aniré a l'apartat dels... A veure, tinc aquí el seu Telegram. Anem a preguntar-los-hi. Telegram. Ah, ja no tinc, el Telegram? Uf. Doncs ara mateix... Un momentet. A veure, jo crec que el tenia. Telegram, aquí. Sí, aquí ho tinc. Pregunta'ls a veure que t'informin. Sí, a veure. Preguntarem en els grups de creadors, comunitat creadors, aquí. Hola, amics. Hi haurà els shows que es fan al CreaFest seran emesos en directe a través del vostre canal anal? Per saber si en quedarà constància o si busco qui em gravi o qui porti o porto trípode. Us estimo, gràcies. Doncs ja està. Botifarra en seques avui fa un especial 1.000 seguidors que celebrarà aquesta tarda sobre les 5. És un directe que serà l'hòstia, diu Botifarra amb seques. Això m'ha sortit a les notícies dels creadors. Hola, Vicky Banyes. No sé, he deixat la pregunta, ara falta que em contestin. Vinga, una miqueta de música i que comenci el xou. A veure, que no trobo la música. Aquí està. A les 21:30 faig directe jo. Ah, molt bé. Vicky Banyes... Ai, perdó. Víctor, de Nostàlgia Pop, fa directe també avui a les 21:30. Jo avui només puc fer un directe d'una hora i poc. O sigui que... Pff, fatal. A veure... Vinga, a veure, Epidemic Sound, aquí està. Com vaig d'ànims? Fatal, fatal. Al loro! Que no estamos tan mal, hombre! Ah, vaig fatal d'ànims, però bueno, almenys... No sé, tinc fe en la humanitat. Aquest dissabte et llenço calcetes si ho necessites. Home, no ho sé. Si són noves, si estan netes. A veure, a veure.
Anem a posar una mica de música. Brous, gèneres... Bueno, no sé pas. Va, lo típic, ficarem jazz, va. I som-hi. Mira, ja està. No val que ramblis amb calcetes de la bugaderia del geriàtric. Treballa un geriàtric? Aquí tinc unes calces meves. Bueno, en realitat només és un banyador. Que utilitzo com a pantalonet per dormir. En fi, què estàvem dient? Ah, hem de fer el programa, no? Sí, hem de fer el programa. Un momentico. Som-hi. A veure, obro la... Avui és 2 de novembre, any 2022. Lo qual 2 és el 2, més novembre és el número 11, que és 1 més 1 fa 2, i 2, 22. Uf, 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 molts dosos. En fi, deixem-ho. I ara... Avui és el dia de la commemoració de tots els fidels difunts. Curiós, no? Perquè ahir era Tots Sants i avui, dia 2, és commemoració de tots els fidels difunts. I el refranyer popular ens diu: per Tots Sants i pels morts, si sembres blat, colliràs escardots. Què és un escardot? Escardot. Són aquelles... aquestes plantes. Són com uns cardos borriqueros. No sé si borriqueros, però... un escardot seria això. O sigui, diu el refranyer popular que en el dia dels morts, o per Tots Sants i pels morts, si sembres blat, recolliràs això. Volguem dir que mala cosa, no? No sembris blat el dia dels morts. Escargot, en francès és cargol. Sí, però no és la mateixa paraula, no? Bueno, és Guillem Will. Ara anem a veure el temps i tot el rotllo. Un momentico. Per la finestra fa bon dia. Ahir era Tots Sants, avui és el dia dels difunts. Bona tarda de passada, diu ma mare. Bona tarda. A la província de Barcelona, mínimes de 18, màximes de 21 graus, entre sol i núvol. Demà farà sol. La temperatura demà pujarà. Però la resta de la setmana baixarà. Que raro. En quant a Tarragona, mínimes de 17, màximes de 23, entre sol i núvol, i demà també pujada de temperatura molt gran, i la resta de la setmana baixarà, més que ara. Que raro, oi? Dimecres amb temperatura més baixa i alguns ruixats al sud del país, diuen. Però dijous serà més alta i a partir de divendres ja torna a baixar. Per què? Demà puja? Jo què sé. A Lleida, a província de Lleida, també entre sol i núvol, mínimes de 13 graus i màximes de 23. I demà més o menys es quedaran igual. O sigui que demà no tenen aquesta pujada de temperatures que tenim els altres. I a Girona mínimes de 14, màximes de 22. I demà més o menys també es queden igual, eh? Entre sol i núvol avui i demà farà sol, però la temperatura no pujarà. No fa aquesta pujada que es preveu que faci a Tarragona i a Barcelona. Quines coses. Que estranya és el món del temps, eh? Va, vinga, doncs, a cagar.
ja tenim prou d'aquest tema, anem a un altre. El temps a Port de Sóller, a veure quina pinta fa el temps allà. Fa molt bonic dia. El sol ja comença a anar cap a dormir, però encara il·lumina aquestes costes tan boniques. Veiem que bonica la llum d'aquesta hora, eh? Molt bonica, a Port de Sóller. Escolti, Guillem Will, aquesta muntanyeta d'aquí, a la punta a l'esquerra, això té un nom. Aquí és la tranca d'en Guillem, o no sé com es deu dir aquesta. Que no tenim sina, no teniu sina. Això es diu Penyal Bernat. Ah, mira, Penyal Bernat. Ja voy, amb el miratge dels ullents, ja vaig. No es veu ningú nedant i es veuen menys barquetes. Es nota que comença a fer més fresqueta, eh? Ja la gent no està per estiuejar tant. Bueno, ja està. Han tancat hotels i restaurants i avui la platja estava mig buida. És perquè de cop i volta fa més fresqueta, no? Ja s'ha acabat l'estiu. Ara anem al missatge dels oients, a veure què diuen. Ballam, tenim un missatge dels oients. Anem a escoltar-ho. Un oient ha enviat un missatge. Bona tarda, Jaume. Gràcies per ser-hi un... Un momentet, que l'he ficat a velocitat ràpida. Tornem-hi. Bona tarda, Jaume. Ai, que l'he ficat encara l'he ficat més ràpid. Ens veiem dissabte, carinyo. Torno a començar. Bona tarda, Jaume. Ara. Gràcies per ser-hi un dia més. Ànims, tot s'arregla. Ens veiem dissabte, carinyo. Vale, gràcies, Guillem. Ai, perdó, no és en Guillem, és un altre oient anònim, que no és en Guillem. No era en Guillem, no penseu, oient anònim. Era un oient anònim. Quin oient més afalagador, sí. Carinyo, m'ha dit, sí. Hombre, trap brut. Trap brut. Què és? És un drap brut o és un cantant de música trap bruta? No ho sabem. Avui és el Dia Internacional de... Avui és el Dia Internacional per posar fi a la impunitat dels crims contra periodistes. Que ja està bé d'anar matant periodistes en els països on maten periodistes. En els últims 14 anys, 1.200 periodistes han sigut assassinats per haver sigut... per informar, bàsicament. Per això cada vegada més periodistes es dediquen a parlar del cor i a no ficar-se en berenjenals, no? A Mèxic, per exemple, és molt difícil ser periodista perquè allà et pelen a la mínima. En fi, deixem el tema. Segons quins temes toquis, més val que no... Bueno, més val que et posis protecció. Avui també és el Dia Mundial del Ballet. Us faria uns passos de ball, però no tinc la càmera 2 preparada. Avui també és el Dia de Difunts. Com ja sabeu, és el Dia Mundial dels Difunts. Ja ho hem dit abans. És el dia... que, en fi, per recordar tots els fidels difunts i tal i tal.
En fi, bueno, no toquem més el tema. Avui també és en castellà Sant Victorino, i jo que sé, tal dia com avui la BBC llançava el primer servei d'imatge d'alta definició l'any 1936. L'alta definició aleshores eren 200 línies. Jo hi vaig anar al cementiri a fer una visita als meus futurs veïns, conyo. Que xungo, no? Tal dia com avui arriben els primers astronautes a l'Estació Espacial Internacional, dos russos i un estadounidense. Estadounidense. I ja està. Anem a mirar els diaris. Quin diari mirem? El diari Segre de Lleida, va. Un jutjat de Lleida dona la incapacitat permanent a un funcionari a qui la Seguretat Social donava l'alta. Generalitat i govern espanyol pacten no portar al Constitucional la llei que permetia la consulta dels jocs. Es veu bé avui, això? El directe es veu bé? No s'encalla, oi? No, avui no s'encalla. Vaig estar configurant-lo i, no sé, amb una nova configuració que he trobat a internet, i veig que tot va bé. El que passa és que... Hola! La sincronització, què? Va bé, també? Sí, no? Vale. I què més? Això, però la sincronització l'he hagut de retocar abans, eh? O sigui que el del desplaçament segueix tocant-nos els nassos. Ja quedarà com una secció habitual del programa. I hola, aquí més, ha entrat algú més? No, pues no. Hola a tothom. Tenim 10 espectadors ara, ho estem petant. Vaig pensar que potser seria cosa de la configuració de la càmera, que ja em va passar una vegada. Podria... De la càmera? Seria configuració de la càmera? No ho sé. Igual sí. El novembre tornarà a ser més càlid del normal i després de l'octubre més calorós mai abans registrat a Catalunya. Ah, fixa't, això són coses que llegeixo al diari segre.com. Reconegut el dret d'una mare en solitari a estendre la durada del permís de maternitat. Lleida, la província catalana on menys puja el preu de l'habitatge de segona mà. Ah, mira, clar, és que aquí vol anar a viure a Lleida. Fa molta fred, molta calor. Quan fa fred fa molt de fred, quan fa calor fa molta calor. Està lluny de tot. No sé. A veure, algú ja interessant també. Hi ha coses maques a Lleida, jo què sé. Algo maco hi ha a Lleida, no sé. Ja, la Mari Pau Huguet, no? Va ser de Lleida, va sortir, i era ben maca. És ben maca, una cosa ben maca que va sortir de Lleida. Una salutació a tothom que ens miri des de Lleida, que em sembla que no és gaire gent, almenys que jo ho sàpiga. Jo només parlo de Lleida malament en quant a temperatures. Que la resta... Jo mai he parat a Lleida més que per canviar d'autobús. Carles Porta és de Lleida? Ah, el dels crims. No m'estranya que després tingui ganes de matar. En fi. Bueno, no sé si té ganes de matar o de parlar d'assassinats. Està reprimint-se les ganes de matar i per això fa un programa de crims per no ser ell qui assassini. En fi, però bé, boniques terres les de Lleida. La Fira de Núbia... Bueno, estem llegint el diari de Lleida. Ja és una cosa molt maca que faig per Lleida.
La Fira de Nuvis de Lleida sortejarà 500 euros entre els visitants. Veus que maco? Sánchez culpa els seus socis del bloqueig de la llei d'habitatge i la mordassa. Quines coses dieu? No, no, per favor, Déu m'empari. Excaven al bosc de Virós un fort de ferro d'època romana únic a Catalunya. Mira quines coses tenen a Lleida. Aquest forn. Segur que hi cremaven cadàvers. Llei d'habitatge. Et veig fill il·lustre, eh? Sí, sí. Què més? Va, les restes d'ADN de la roba que duia Elena Jubany quan va ser assassinada no són de l'única persona investigada. Ai, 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 ai. Desactivat l'avís de contaminació per pols africana a tot Catalunya. Hòsties, pols africana. Imputats 405 conductors ebris o drogats en 9 mesos aquest any a Lleida. Caramba, a Lleida també tenen un problema de conductors ebris i drogats. És que ho tenen tot. Què més? La paeria de Lleida multa una altra vegada al Ministeri de Treball per no adequar l'edifici dels sindicats. Hòsties, tu. Un detingut i dos investigats per robar mòbils en una discoteca de Lleida. Cuidado, amics, si aneu a discoteques de Lleida, agafeu el mòbil fort. Encadeneu-vos el mòbil a la cuixa. Perquè ja sabeu que la cosa va allà que vola. Això sí, no tot són males notícies a Lleida, perquè disminueixen els casos de Covid i els hospitalitzats a Lleida. Ada Colau, presenta't a Lleida. No sé jo si aniria millor o pitjor, eh? Estudien col·locar a la rotonda de Ronda i la vella Nacional 2 les lletres gegants de Lleida. Ah, mira, perquè la gent per si no saben on estan. Sufoquen un incendi en una grua de cotxes al passeig de Ronda. Mira, veus? Detingut un menor a Barcelona com a presumpte autor d'una violació a la discoteca Colors Club de la Rambla. Ah, però això és a Barcelona. També treuen notícies de Barcelona. Busquen proves al pis ocupat de Lleida per la víctima del crim d'Albesa. El fum d'uns mitjons en un microones causa una falsa alarma de foc. O sigui, un lleidatà se li va ocórrer ficar els mitjons al microones, potser per secar-los, o què collons li va passar pel cap. El fum d'uns mitjons en un microones causa una falsa alarma de foc. Ah, no, es veu que va ser en una residència de gent gran a Martorell. Qui fica uns mitjons al microones en una residència de gent gran? No ho entenc. Va ser Martorell. Bé, doncs, gran notícia. Corina Larsen diu: en el meu cor, Joan Carles era el meu espòs. Aquesta està bé, aquesta dona està bé del cap. Tots Sants sense restriccions a les terres de Lleida. Em passa quan robava les calces a les dones grans. A veure què diu la Corina. Ha fet un podcast que es diu Corina i el rei i explica la seva història. Hòstia, aquesta Corina és com la Morant de la realesa, no? A veure, Corina Larsen va deixar clar a Joan Carles I que no volia formar part d'una espècie d'estructura d'harem abans d'iniciar la relació sentimental que ambdós van mantenir i durant la qual assegura que va sentir que el llavors monarca era el seu espòs, malgrat que mai no van estar casats. Així ho explica la que va ser parella del rei emèrit a Corina i el rei, un nou podcast realitzat per Project Brazen. Sí, sí. No passa res, els Pokémons ja... els tinc controlats. Què més? Pues res, mira, igual que en Jacint Casademont fa podcast sobre tota mena de temes, la Corina ara fa un podcast sobre el rei i ella. Diu que el rei li va semblar jovial, bromista, rialler i un paio molt agradable. Després de la seva primera conversa, durant aquelles jornades de caça, al terme de les quals es van intercanviar els números de telèfon, o sigui, estava la tia també caçant. Pocs dies després, el llavors rei es va posar en contacte amb ella a través de l'ambaixador espanyol a Londres, amb l'excusa
de renovar la seva col·lecció d'armes. Ah, mira, bona excusa, no?, per lligar. Perdona, és que vinc, necessito renovar la meva col·lecció d'armes. Una cosa que l'empresa que llavors dirigia la Corina, Apolonia Associates, que ja té nom d'empresa una miqueta xunga, però en fi, és igual, va fer sense cobrar pel prestigi que tenia l'operació, i a continuació les trucades amb persones van fer recurrents. Corina la lleidatana, traient els drets bruts de la monarquia estimada. No és de Lleida, no és de Lleida. Quan ella no hi era, relata la que va ser princesa, deixava l'encàrrec que havia trucat el senyor Summer per Sa Majestat el Rei. L'abreviatura era Summer. Su Majestat el Rei, Summer, ho veieu? I aviat va començar a comunicar-se amb ella a través de missatges amb el seu telèfon personal. Era molt divertit i persistent, afirma Corina, que recorda que Joan Carles era conegut per ser un dels grans seductors de la reialesa. Després de parlar durant hores per telèfon, tots dos decideixen finalment veure's cara a cara. La cita tindrà lloc a l'antic pavelló de caça de Franco, el Pardo, molt a prop de la residència oficial del monarca, el Palau de la Sarsuela, a la que Corina batejaria com la casita, i que seria el lloc de trobada de la parella de llavors endavant. Vaja, vaja. Divertit i persistent. Sí, sí. El campechano era divertit i persistent. En aquella primera cita, el rei va fer saber a Corina que el seu matrimoni amb la reina Sofia era només una aparença, tot una pantomima, i també li va demanar que l'ajudés a organitzar la lluna de mel del príncep Felip i Letícia, que es van casar el maig del 2004. Segons relata Corina, en el podcast, la seva empresa es va encarregar de tota l'organització amb la màxima discreció, portant els futurs reis per diversos països fins a culminar el seu viatge a Fiji. En quant al pagament de les factures, assegura que el rei li va dir que passés la meitat de les despeses a Palau i l'altra meitat a l'empresa establerta a Barcelona Navilot, propietat del seu amic Josep Cusí. Poc després, Joan Carles li va plantejar que volia tenir una relació amb ella, davant de la qual cosa Corina assegura que es va mostrar taxativa. Per ella, no era un problema moral que estigués casat, ja que sabia que el matrimoni estava trencat, encara que reconeix que era dur, però una altra cosa era formar part d'una espècie d'estructura d'harem. Això no li interessava gens. No sé per què estic llegint aquesta notícia amb tant d'interès. Però bueno, ja s'acaba. El fet que Corina no caigués inicialment rendida als seus peus no va fer sinó que incrementar l'interès del rei en ella, que va iniciar tot un procés de festeig. Em trucava probablement 10 vegades al dia, cada dia, i m'enviava flors i cartes, recorda, subratllant que em va rebre centenars. Totes escrites en paper oficial. Hosti, quin tio més romàntic. No eren cartes d'amor estereotipades, no. Eren molt sinceres, assegura la que va ser parella del llavors monarca, que li escrivia de la seva pròpia mà per dir-li com la trobava a faltar. Ho escrivia amb el pollon. Estimada Corina, et diré com t'estimo. Una, de mil maneres. Dos, de mil maneres. Tres, de mil maneres. Finalment, al setembre del 2004, tots dos estaven ja bojament enamorats i van començar a veure en caceres, fotopolles, suposo que també, i van començar a veure's en caceres per tota Europa i també a Venècia. Encara que, dels moments que més disfrutava Joan Carles era de la seva intimitat a la casita, hombre, claro. I li encantava la informalitat i la calidesa de tenir un cap de setmana així, fora de protocol i de la complexitat del matrimoni, sent ell mateix. O sigui, un golfo. Explica Corina dels moments passats a l'habitatge, al costat del fill d'ella, i en els quals el rei podia preparar ell mateix una barbacoa, com mostren les fotos que es van filtrar anys després d'aquella època. Mira, si sabia fer una barbacoa, ja sabia fer més que tot el que sap fer el fill. Corina també deixa clar en el podcast la naturalesa de la seva relació amb el Joan Carles. Quan ho anomenem aventura i em descriuen... Perdó. Quan ho anomenen aventura i em descriuen com a amant, no és que sigui despectiu, és que no descriu la realitat i amplitud d'aquesta relació, sosté. Mai m'havia sentit tan vinculada a algú. Per ella va ser el seu nòvio oficial. Diu l'empresària, que va estar casada en dues ocasions abans, que al seu cor ell era el seu marit. Que maco, no? Al final, pobra noia, va patir. Li van prendre el pèl. Bueno, no ho sé, igual van tenir realment una relació que podríem dir de nòvios, però escolta, cada un va viure d'una manera, no?
La música sexy la trobo molt adient, sí. No, però ara, després d'haver llegit aquest article amb les seves opinions de la Corina, la comprenc més, em sento més proper a ella. Ja no la jutjo d'aquesta manera tan dura com la jutjava abans de començar l'article. I ara penso, pobra noia, com ha patit. I no sé, no voldria estar a la seva pell, al seu cor trencat. Què farà amb els milions de dòlars que li van arribar? Però no diu que els va tornar. No sé què va fer amb aquests milions. Ai. Aquí m'ha sortit un article que parla de les semblances dels fills amb els famosos, amb els seus fills. I aquí ens surt Bruce Willis i la seva filla, Rumor Willis, que s'assembla, és com una barreja d'entre ell i la Demi Moore, no? Però, vaja, Rumor Willis, s'assembla més a la Demi Moore, potser, però amb la mandíbula quadrada d'ell. Va ser, potser, una mala combinació de genètica, però la noia és guapa, però... Però vaja, la Demi Moore i en Bruce Willis eren més guapos per separat, no? Al fer el matxembrat potser... Bueno, no sé, tampoc no està malament la noia, no anem a criticar-la, no? Però vaja, que... En fi, canviem de tema. Richard Gere i el seu fill Homer James Jigme Gere. Vaja, nom més complicat. Aquí tenim, pues, en Richard Gere, té bon cabell el nano. En Richard Gere també era de jovenet, també era molt guaperes. Què deu pensar la Mononoke de tot això? No ho sé. Aquí diu que la seva mare es diu Carrie Lowell, no sé qui és, però vaja, aquest noi pues, va sortir ben guapo. I ara que si vull mirar el següent, la següent celebritat, què tinc que tocar? Perquè ja... Ah, tinc que tocar aquí, siguiente. Pierce Brosnan i Dylan Brosnan, son fill. Mira'l. Què me'n dieu del fill d'en Pierce Brosnan? És com un nino de fotonovel·la, no? És com un personatge de còmic, de guaperes. Ha sortit molt guaperes. Em surt la Lola Índigo anunciant calcetes? A on? Em fa patir aquesta tendència a caminar pels marges de la cancel·lació que tinc jo. Sí, no, ja. És molt fàcil caure a la cancel·lació. I, de fet, és molt fàcil que la gent t'ho digui simplement per estar exposat al públic, que hi hagi gent que t'ho digui i et tingui mania, no? Per exemple, ho veig molt amb el Jordi Wild, que hi ha gent que l'odia, però a mort. Jo ho entenc, que ell té opinions a vegades una mica cunyades, no? Que té unes opinions a vegades patina. I el Jordi Wild moltes vegades... fa com algunes vegades fa crítiques al feminisme o a cert tipus de feminisme i bueno, això no es perdona. I vaja, que qualsevol que estigui exposat a un podcast o a qualsevol cosa que doni la seva opinió està molt, molt exposat a la cancel·lació, però vaja, és que a mi ja m'és igual, perquè tu pensa, el podcast Maleïts Malparits que feia o faig amb en Jacint Casademont, que ara està en pausa, no se sap fins quan. La de borrades que arribàvem a dir és que era per cancel·lar-nos 10.000 vegades per programa. Vull dir, jo crec que ja tinc... He d'assumir que les persones que m'escoltin a mi més val que no siguin massa sensibles, perquè si no, tard o d'hora les decebré, està clar. En Guillem diu, he vist un tros de vídeo que posa caldo a la Montero. Sí, però aquest vídeo es veu que és de fa un any. I ara estava demanant disculpes encara per aquell vídeo. Total, que Pierce Brosnan i Dylan Brosnan. La mare és... No sé, no ho diu. És igual, passem al següent. Aquí hi haurà 3.000 milions de famosos. Tom Hanks i Colin Hanks. Ah, aquest tio ja l'he vist fent pel·lícules també. En Colin Hanks. He vist alguna pel·li que feia de psicòpata. Ah, no, la sèrie Dexter. A la sèrie Dexter hi havia una temporada que sortia de psicòpata principal.
el fill de Tom Hanks. Donava mal rotllet, sí, perquè se'l veu rarillo. No sé per què se'l veu una mica rarillo. Però sí, sí, també és actor, el fill. Hola, pandereta. Què més? Quant de nepotisme a Hollywood. Aquí tenim a Robin Williams i sa filla, que es diu Zelda Williams. Per què? Perquè a en Robin Williams li agradaven molt els videojocs de Zelda i li va ficar aquest nom a la filla. Zelda Williams. Molt simpàtica. Els Hanks sí que s'assemblen, sí. Kathy Holmes i Suri Cruz. Suri Cruz. Aquesta noia que va aconseguir quedar-se amb la filla, però de refilón, en plan pel·lícula d'acció, que va aconseguir treure, arrencar la nena de les garres, de les urpes, de la cienciologia, no? Que estava casada amb en Tom Cruise i no sé com ho va fer, però va demanar el divorci i al final es va aconseguir quedar a la custòdia, però a més, que va endur-se la nena en plan fugint per potes, eh? Si no, encara igual la tindrien aquells segrestada. Pobra noia. En fi, la filla, doncs, és molt guapa. No sé pas si serà de veritat en Tom Cruise el pare, perquè no s'assemblen gaire. Michael J. Fox i Sam Fox. Qui és Sam Fox? Ah, doncs el seu fill. Mira'ls. Tenen el mateix somriure. I els ulls també, molt similars. El nen també vol ser actor com son pare, diu. Sí que s'assemblen, eh? S'assemblen molt, sí. Següent. Denzel Washington i Olivia Washington. Anda, mira, que guapa, no? Pues sí, aquí tenim la filla d'en Denzel Washington, que no tenia ni idea que existia. Ha participat en pel·lícules com... Bueno, sèries com Mr. Robot i coses com The Butler, The Comedian i altres coses. No he vist res d'ella, però mira, també és actriu. Quin guapera és en Denzel, també. Quan era jovenet, sobretot, clar. Dustin Hoffman i el fill Jake Hoffman. Com serà? Tindran la mateixa cara? Pues mira, tenen bastanta semblança. Una mica s'assemblen, però tampoc gaire, eh? Igual això no s'acaba mai, aquest article, eh? Podem aquí quedar 10 anys mirant. Uma Thurman i la Maya Hawke. Ara sí que per fi surt la Maya Hawke. La Maya Hawke, que també és filla d'en Ethan Hawke. Doncs la veiem, que és com una versió amb més pigues de la Uma Thurman. Aquesta sí que sí, aquesta sí que sí. Aquesta sí que sí. Guaita, guaita. Mira que m'ha sortit aquí un anunci. Estem encandilats, oi? Següent tema. Patrick Swayze i Jason Whittle, que és el seu fill. No s'assembla, pobre, no s'assembla en res. Dic pobre perquè el seu pare era molt agraciat i ell, bueno, és un paio estàndard, simpàtic. Bueno, qui sap? És el millor en persona, guanya. Segons com sembla el pare i segons com a la mare. És curiós. Ah. Doncs aquí tenim el fill de Patrick Swayze, el pobre desaparegut, malauradament desaparegut Patrick Swayze. Jason Whittle. Em pregunto si sabrà agafar una noia així mentre balla, no? Sobre el cap. Com el pare. Que guapo un Patrick Swayze, eh? Jo pensava en fer ceràmica, també. Will Smith i Jaden Smith. Bueno, aquests dos ja els tenim molt coneguts. Han fet pel·lícules junts i tot. En Jaden té
les orelles del pare, bàsicament. I les celles. Molta gent li ha agafat mania a en Jaden Smith. No sé per què exactament. Crec que per les pel·lícules que van fer After Earth no va caure molt bé. Però no ho sé. Va fer de Karate Kid amb una cosa que semblava que anaven a fer una nova saga i no va seguir. I bé, en fi, no sé què més dir d'ell. Cancel·lats els dos. També cancel·lat el fill. Eddie Murphy i son fill, Miles Murphy. Guaita. Home, no s'assembla molt, però... Sí, s'assembla, però no s'assembla. S'assembla, però no s'assembla. A veure, s'assembla, però diferent nas, no sé. En fi. Té 10 fills, Eddie Murphy, en sèrio? Doncs pues mira, ja tindrà altres que s'assemblaran amb ells. No sé si és fill de l'Spice Girl, no? No sé si ho diu, por ahí. Vols que ho miri a veure si ho diu? Diu... No ho diu. No, aquesta gent se li sua qui és la mare. Clint Eastwood i Scott Eastwood. Que el Clint té més fills, també. No només té aquest. Aquest s'assembla bastant al son pare, eh? Podria haver sigut un bon lobesno, aquest. Podria haver sigut un bon llobató. Almenys té un algo. Heidi Klum i Lenny Klum. Heidi Klum era una model, no? I la nena, doncs, una mini model. Kelly Ripa i Lola Consuelos. És una... No sé qui és Kelly Ripa ni Lola Consuelos, la veritat. Lola Consuelos. Pues molt bé. Consuelo. Mejor que este Consuelo que sin Consuelo. A veure, següent. Ja està, podem canviar de tema ja. Michael Jackson i Prince Michael Jackson segon. Mira, iguals. Iguals. Són clavats. Mira, compra còmics de Spider-Man i bueno, té la samarreta de Spider-Man i còmics, jo diria que són de Marvel agafats a la mà. Julianne Moore i Liv Helen Freundlich. Julianne Moore i Liv Helen Freundlich. Aquesta nena jo crec que també l'he vista en pel·lícules, però no estic molt segur. Jo diria que sí. Sí, jo diria que també l'he vista fent pel·lis. Sí, sí. Bueno, no sé quantes persones més poden quedar. Igual hi ha 3.000 més, eh? Podem fer una sèrie. Continuar demà. Sí, millor deixem-ho, perquè ara el següent era Cristiano Ronaldo i ja m'és una mica igual. Dit això, hem acabat amb totes les coses apassionants del diari Segre d'avui? No. Són les 5:02. No tinc massa temps lliure. Portem 49 minuts de directe. Un jove mort a punyalades a la zona d'oci de Salou per Halloween. Collons, com estan últimament amb les punyalades, no? Sempre hi ha hagut tantes punyalades o és últimament que ens estan apunyalant més? La ciutat Kiev es queda parcialment sense aigua i electricitat davant d'un nou atac de les forces russes. I res... Mirem un altre diari diferent, a veure si diuen coses diferents. Un altre més estàndard, tipus La Vanguardia en català.
I ja ho deixem, el tema aquest. Un momentico. L'antifeminisme es fa fort a les xarxes. Creix la misogínia en els homes joves, amb els youtubers, els gurús i els fòrums masclistes. Pues vinga. A por ello. L'antifeminisme es fa fort a les xarxes. I ara què fem? De qui és la culpa? Ara culpen els youtubers. Els youtubers, els gurús i els fòrums masclistes. Ah, a Port de Solla també tenen un... tenen un fantàstic setmanari. A veure... Inaugurat el memorial Covid al cementiri de Songsang. Els transportistes amenacen en deixar el centre de Solle desproveït de mercaderies a partir del dia 7. Punt insuficient pel Soller front al Binissalem. El monument Covid s'inaugurarà per Tots Sants. Ah, mira, ja s'ha inaugurat. Un cotxe xoca amb el tramvia a l'alçada del pas de la... Hi ha un tramvia? A Solle hi ha un tramvia, tu. Un tramvia com antic. Un cotxe ha xocat avui matí amb el tramvia en el pas a l'alçada de Sa Calatrava. És que també... El sinistre s'ha produït gairebé al migdia quan el turisme s'ha saltat al semàfor just quan el comboi passava. És que també s'ha de ser tonto, eh? Que hi ha un tramvia, hombre! En fi. El servei s'ha pogut restablir amb tota normalitat. Això és al costat del bar d'en Guillem. Com? Sílvia, va, que això ho sap tothom? Que a Sóller hi ha un tramvia? Jo no ho sabia, eh? Això és que sembla el, és un paradís a la Terra, això de Sóller, eh? Hi ha un tramvia i tot. És fantàstic, és com San Francisco barrejat amb... amb, no sé, la Isla Bonita de la Madonna. Ah, què més? Més notícies interessants... Un camió a rebassar per accident part del cablejat del carrer de Pare Catany. Pobre gent. Bueno, no són notícies molt apassionants. El tema de l'antifeminisme es fa fort a les xarxes, m'agradaria investigar-lo més. Ah, aquí està. Els missatges masclistes ja existien, però ara s'han expandit com l'aire i estan arribant a desenes de milers d'adolescents i homes joves que pensen que les dones s'han passat de la ratlla a l'hora de defensar els seus drets i que una vegada aconseguits van directament contra ells. La misogínia s'entén a les xarxes socials amb els gurús, youtubers, fòrums masclistes que troben cada vegada més adeptes amb els missatges simples, amb mems facilots i moltes mentides recobertes de coneixement científic. Així ho indica l'estudi Joves... En fi, això ja no... En fi, aquí ja no... Això ja no puc llegir-ho. No sé que faci una trampa o alguna cosa. Ja trobaré com... Ja trobaré com... Bueno, ja trobarem la forma, amics. Altre cop parlant de Jordi Wild. Coi, com li fas publicitat? No, no, no estic... No parlo de Jordi Wild. Però és que jo no considero que Jordi Wild sigui realment... Bueno, potser sí que podrien considerar-lo que està en aquest sac. Però no seria... No, no, jo crec que simplement els hi busca alguna pega. I no els hi... I hi ha qui no suporta ni la més mínima crítica. Aleshores... No sé. Però sí que també a vegades patina. O sigui, no sé, Jordi Wild està allà, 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 amb un peu a cada cama. Penso que a vegades sí que se li nota una miqueta de masclisme, però per altra banda penso que intenta no ser-ho, per lo menos, que està com a la ratlla.
Quan vagis a Manresa, pots visitar-lo. En Jordi Wild viu a Manresa? Què fot a Manresa? Qui vol viure a Manresa? Si Manresa, Manresa és com Lleida. No, no. Ai. Ai, Manresa, t'estimo. Manresa. Manresa, l'home que resa. La Rosalita té casa a Manresa. La Rosalia? També? Tothom viu a Manresa o què? Hi haurà prou manresans entre el públic com per agafar-me quan em tiri a... quan em tiri a... quan em tiri a l'escenari a... Les enquestes a peu d'urnes donen a Netanyahu la victòria a Israel. Els primers passos de Meloni fascinen la dreta espanyola. Neix un model. Vaya tela. Sílvia Plath va decidir ser dona i escriptora, i mare, i feminista, i tot. Sants, ruta suculenta per un barri que propicia complicitat. Millor que no m'agafin, així em faig viral. Un dels creadors de la trobada de creadors es llença al públic i es mata. Espanya situa la lluita antijihadista com a prioritat en la presidència d'Estats Units. Ai, perdó, de la Unió Europea. La BBC documenta les devolucions en calent a Melilla. Esquerra venç a Dinamarca però no en té prou per governar. L'oposició ataca Rishi Sunak pel nomenament d'una ultradretana. Quin avorriment de notícies tot. Una balena blava ingereix 10 milions de trossos de microplàstic al dia. Oh, pobre, pobre bitxo, no? Els residus se'ls poden acumular al cos, però se'n desconeixen els efectes. 10 milions de fragments de microplàstic mengen els pobres. Vaja. No hi ha qui es lliure dels plàstics aquests, eh? Bé, després d'això ja podem deixar de mirar els diaris. No veig massa cosa més interessant. Sí que hi ha coses, però vull dir... Uf. Ah, mira, això és interessant. A veure si puc veure'ls. Bueno, espera't un momentet, a veure si aconsegueixo veure-ho. A veure si aconsegueixo. Aquest tema m'interessa. Sí, anem a fer una repassada a les disfresses de Halloween dels famosos d'aquest any. Celebritats que han triomfat amb els seus vestits de Halloween aquest any. En primer lloc tenim... Atenció, agafeu-vos fort a la cadira. Neil Patrick Harris, que de tota aquesta foto... Quin és ell? És aquí, de Ronald McDonald's. Sí, això sembla. Guanyarà Heidi Klum com cada any. És, anava de cuc rastrero, Heidi Klum. De cuc fastigós. De cuc gegant. Però no m'ho puc creure que fos ella. En fi, Janelle Monae com a diva Plava Laguna del Quinto Elemento. Hòstia, que ben feta, no? Qui li ha fet aquest traje? Vols dir que s'ho fa ella? Qui és Heidi Klum? Tothom en parlava. No sé si era una antiga model. Ai. Hòstia, però la Janelle Monáe és una cantant i actriu. Molt bona música, també. Fa molt bona música, interessant, com a mínim, i...
tipus soul, soul hip hop, no sé. I escolta, ho ha fet molt bé això, eh. Kerry Washington com a Lionel Richie. Kerry Washington no tinc ni idea qui és, la veritat. Mindy Kaling com a Velma. Tampoc sé qui és la Mindy Kaling. Didi com el Joker de Heath Ledger. Home, s'assembla bastant, però no sé qui és Didi. Lizzo com a Marc Simpson, lo mateix, no sé qui és Lizzo. Quins famosos són aquests? Janelle Monáe una altra vegada, disfressada de conill d'Alicia. Home, aquesta noia ho fa superbé, no? Shia Cowley com a Patricio, que no sé qui és Shia Cowley. Lily Reinhart, Madeleine Petsch i Camila Mendes com la germana Sanderson de Abracadabra, de Hocus Pocus, deu voler dir. Bueno, com es digui aquella pel·li de les bruixes. Home, aquestes no sé qui són tampoc, però com estan sexys, eh? Winnie Harlow com Ariel. No sé qui, és que no sé qui són cap. Quina mena de famosos són aquests? Jojo Siwa com Draco Malfoy. Collons, és igual, eh? O igual. Julien Sodomita, com Lord Farquaad. No sé qui és. Eugene Li Yang, com Eddie de Stranger Things. No els coneix ningú. Joe Jonas, aquest sí, és un Jonas Brothers. Però no diuen de què va disfressat. Lato, com la nòvia cadàver. Lato? Lato, no sé qui és. Jessica Alba i su amiga, com les gemeles del resplendor. Hòstia. Una mica creepy, no? Però no creepy, no creepy perquè s'assemblin a les gemeles, sinó perquè és una vestida de nena petita, una adulta, queda raro. No deu ser una pàgina d'un mitjà de Miami. No, és Bored Panda. Panda avorrit, és bastant coneguda. Ricky Thompson com Grace Jones. No sé qui és. Halle Bailey, aquesta sí, coneguda, la que farà de la sireneta. Halle Bailey com a personatge d'Avatar de James Cameron. Una miqueta regolinxis. Jennifer Garner com una fantasma. Aquesta és l'Electra. Aquesta sí és famosa. En el 20, Shakira com Wonder Woman. Ara comencen a sortir els que he vist jo por ahí, més coneguts. Shakira, que crec que s'ha disfressat també d'una altra cosa aquest any, d'una espècie d'angelet. Bona tarda, Nil Orangutan. Heidi Klum com a Cook. Mírala, mírala. Heidi Klum, és que és una puta gènia. Com s'ha disfressat així? Mireu, mireu. Ai, espera, espera. Que m'estic saltant aquí. Un mantet. Espera, que estic saltant-me tot. On està aquesta dona? Aquí. Això és la Heidi Klum, aquesta espècie de... Però va, en sèrio, qui és Heidi Klum? Anem a veure com és el seu careto normal. Heidi Klum. Heidi Klum. Què és? Qui és? Què es dedica? Va ser una model, presentadora, empresària, dissenyadora de moda, productora de televisió i actriu alemana. Coneguda per haver sigut una de les àngels de Victoria's Secret. Avui dia és així, o més o menys així. La veiem? Home, ben sexy. I quan era jove era així, una de les supermodels superfamoses, a l'època de la Cindy Crawford i companyia, em sembla. A veure, obre la imatge amb una pestanya nova, anem a veure-la millor. Aquí la tenim, Heidi Klum. Pim, pim, pim. Pim, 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 pim. No és de Lleida, no? I si li posem Heidi Klum Young, a veure com era a l'època de màxim esplendor, doncs era Déu-n'hi-do, molt guapa. Bueno, encara està molt guapa, però de joveneta, doncs, el que té, no?, la vida. Aquí tenim una imatge de l'etapa de model. Jaume, prou, ensenya les mans i deixa de demanar...
Si les mans les tinc aquí. Bueno, la... aquí i l'altra aquí. Que simpàtica la Heidi Klum. Bueno, doncs, que total, que aquesta d'aquí, aquest cuc, és la Heidi Klum disfressada. I s'ha disfressat amb altres, d'altres disfresses superrares en els últims anys, sempre guanya. Heidi Klum, anem a mirar els disfresses que s'ha fet. Disfraces. Disfraços. Disfresses. No, en sèrio? Però ho diuen, en... això és la Heidi Klum, en sèrio? I t'estava tirant pel terra per caminar, perquè si no com carai caminava. Mira, mira com s'ha disfressat. Però com collons es disfressa? Com es disfressa d'això? Mira, mira, només se li veuen els ulls. I per caminar? Què fa per caminar? Què va, saltant? I això m'hagués agradat veure-ho, com caminava. Mira-la, mira. És horrorós. Mira, mira, aquí porta el tros de cara de la cara ficat. Mare de Déu, senyor. I parlava i feia declaracions. Mira-la, i després s'ho va treure i era així. Hosti, està com una cabra aquesta noia, m'encanta. Aquí tenim, sembla que són altres disfresses d'altres anys. Veieu? Home, aquesta està molt aconseguida també, eh? I aquí també de Shiva. Què dius, a Shiva? De Shiva. Aquí la tenim amb aquesta roba d'una espècie de zombi geriàtrica estranya. Déu-n'hi-do. Qui és aquesta que va de Catwoman? M'he enamorat de la Catwoman. Mira que feliç que està, abraçant el cuc. És que està mega feliç. Bueno, no sé qui és, però tots els meus respectes. La Heidi Klum, déu-n'hi-do. Jo pensava que era una broma, que no podia ser real, però sí que és veritat que ella era el cuc aquest. Aquí diuen com si aquests també fossin ella, però no ho sé, jo no tinc tan clar. Us ensenyo. No sé. Segons sembla també són ella, però no ho tinc molt clar. Semblen més aviat ninots de cera, això. En fi, vinga, va, deixem el tema. Aquí diu que són ella, tots aquests. Ah, era la seva filla de 18 anys. Anda, mira. La festa la munta ella cada any i, clar, és la que porta la disfressa més currada. Clar, intenta triomfar... Doncs sí, efectivament, aquestes eren també ella, eh? El 2015, de Jessica Rabbit, el 2018, de Fiona, i el 2000 no sé què, d'aquesta espècie de zombi estrany. Has vist Barbarian? No. No. Està bé? Ah, mira, aquest traje em flipa. Aquest de persona sense pell és genial. Rollo Hellraiser total, no? En fi... estàvem amb això de les celebritats. El següent famós és Eugene Li Yang. Ara mateix tampoc sé qui és pel nom. I va d'un bitxo de Stranger Things, que no l'he vist aquesta temporada. Rebel Wilson i les seves amigues com nines Barbie. Ah.
La família oficial Adams, Sarah Hyland i Wells Adams. Ni idea. T.S. Madison com Malèfica, Stephen Amell i Cassandra Jean Amell com Wilson i Chuck Nolan, no sé, tampoc no tinc ni idea qui són, Amanda Stanton Fogel com personatges de Abracadabra, Hocus Pocus, Eric André, presentadora de les notícies matinals, bueno, Pauli Kiyoko i Becca Till com Velma i Daphne, tampoc no sé qui són. La Velma està guai. Winnie Harlow i Shawn Mendes com Nefertiti e Indiana Jones. Que estranya la combinació, no? Midori Franzi com a Chucky. Tampoc sé qui és. Shawn Mendes sí. Vanessa Hudgens, aquesta sí, és una coneguda model. Ashton Kutcher. Hombre, Ashton Kutcher, qui no el coneix? No sé de què va. No sé si va de guardaboscos de l'Oso Yogi, no sé de què va. Chiara i la seva filla Siena com Venus i Serena Williams. Ah. Chloe com a tormenta dels X-Men. Oh, wait, déu-n'hi-do. No, no l'he vista a Barbarian, però la miraré aviat. No sé, ja la miraré abans que vingui els contrapicats. El Jacint va dir que era una autèntica merda. No, no donava moltes ganes de mirar-la. Kelly Rowland com Catwoman. Megan Fox i Machine Gun Kelly com Pamela Anderson i Tommy Lee. Ei, atenció! Víctor, què en penses de la Megan Fox fent de Pamela Anderson i l'altre bufalloques que té de nòvio com a Tommy Lee? Què prefereixes, Megan Fox de Pamela Anderson o la noia que va fer de... O la Megan Fox que va fer... O l'altra noia que va fer de... Com, Vicky Báñez? Tu vas treballar per aquest bufalloques? Machine Gun Kelly? Li vas fer un tatuatge. Aquest tatuatge que té aquí tan, tan bonic. Que sembla que s'hagi fet un tatuatge sobre un altre, no? És com 3.000 tatuatges un sobre l'altre. Perquè no s'entén res. Bueno, però no, no està malament, no? La Megan Fox de Pamela Anderson. Va fer un còmic per una antologia de còmics que es va fer fer. Déu-n'hi-do la Megan Fox. Julia Fox com a Lilo. Qui és Julia Fox? No m'ho preguntis. Però vaja. Nina Dobrev. No sé qui és. Nina Dobrev. No sé ni qui és ni de què va. Aquesta és impressionant. Kendall Jenner com a Jessie de Toy Story. Vull dir... M'hi caso. És la més guapa de totes, no? Sí, sí, la més guapa. Bueno, doncs ja està. La Kendall Jenner i el seu trasero és l'última. Sexualitzant personatges infantils. Sí, quina vergonya, eh? Bueno, per què sexualitzar? Portar una miqueta menys de roba a la part del cul és sexualitzar. La perversió està a l'ull del que mira, amics. Perquè jo aquí només veig una noia pura amb una mirada cristallina, amb dolçor a la mirada. Em fixo en la dolçor de la seva mirada. Espera, on està? Que l'he perduda. Aquí està la dolçor de la mirada. Aquí, la podem veure. Simpàtica. Igualeta que el personatge. Passa que igual tenia calor i s'ha retallat una mica els pantalons. Té culpa ella? Té culpa ella que faci calor allà a la festa on estava? Jo crec que no. Ja està, fins aquí la meva opinió del tema. Té cul paella? Té cul de paella? No, no té cul de paella. Té el cul perfecte. Següent tema. Ai, quina gràcia. Anem a mirar les tendències del Twitter.
Són les 5 i mitja. Portem una hora i quart. Bé. Tenim... Tenim diverses coses en tendència avui. A veure què carall ha passat. Extra God of War. Olivia. Qui és l'Olivia? Olivia. No sé. Ah, un assassinat. Una senyora... Sembla que sé que una senyora ha matat a la seva filla. Presumptament ha sigut assassinada per la seva mare, la nena. I això ho ha fet tendència... També és tendència Irene Montero, no sé per quin motiu. Es veu que és tendència per al tema d'aquest assassinat. I per alguna cosa que ella devia dir, la Irene Montero, sobre el tema de... sobre el tema dels assassinats, de feminista, feminicidis i tal, i em sembla que és tendència perquè li estan recordant que, en plan, que les dones també assassinen. I estan aquí els de la dreta carregant contra Irene Montero. Exacte, és això exactament el que està passant. Irene Montero és tendència perquè la dreta està carregant contra ella per coses que ha dit en el passat, com en plan dient-li amb retintint que hi ha dones que també assassinen. En fi, un desastre. Els tuits d'Elon Musk i Stephen King molt divertits, perquè Stephen King, per una banda, que és un milionari, es queixa de pagar 20 dòlars al mes per tenir el verificat. I diu que li haurien de pagar amb ell, que també té raó. Això de la idea de l'Elon Musk... L'Elon Musk té la idea... És que és superestúpida, la idea. Bueno, mira, anem a veure la Irene Montero, per exemple, que ja la tinc aquí mateix. Veieu que té aquesta senyal de verificat. Aquesta senyal li donen a les persones que són populars, famoses o personalitats molt, molt importants, els hi posen aquest símbol per indicar que són a l'autèntic. Per exemple, aquí tenim Alberto Garzón, també tenim el símbol de que és l'autèntic. Salvados, el programa de televisió, també té el símbol de que és l'autèntic. Igual Anna Pastor, etc. Tot Déu. Pues aquest tio, l'Elon Musk, que està cada vegada més, es veu clar que està com una cabra, no, passat de diverses cabres. És com... Té un còctel de gambes de cabres al cap. No sé. Cabres-gamba. Té cabres-gamba. Sabeu? Té en el cap cabres amb cua de gamba que neden allà dintre el seu cervell i van fent xup-xup-xup-xup-xup. I el tio, amb aquest cap ple de gambes, ha comprat Twitter. No? Dius que l'ha comprat i després se'n penedia i volia no comprar-lo, però es veu que es va ficar en un berenjenal que no va poder-se tirar enrere i va haver-ho de comprar, o encara perdia més diners que si no ho comprava. No sé com carai s'entén, però així va ser. Va comprar-se el Twitter i ara té una cosa que, francament, per mi no val una merda el Twitter. O sigui... Vol fer el Twitter de pagament, però no per tothom. Vol posar algunes coses de pagament. I entre les coses que se li han acudit que podria posar de pagament són això, aquest símbol de verificat, que seria pagant 20 dòlars al mes. El qual li trauria tot el sentit, perquè si qualsevol persona pot tenir això, qualsevol que es faci passar per algun altre, només ha de pagar 20 dòlars i ja està, ja és Stephen King, o ja és... ja és matí en camisa. Ojalà poder tornar al Facebook del 2008, era el millor.
I per què el Facebook d'avui dia ja no? No, la veritat que sí que hi havia una època en què el Facebook era molt divertit i que hi havia molta interacció i quan feies un grup de Facebook tenies un munt de gent. Avui dia fas un grup de Facebook i... A veure, com fas que t'hi entri algú? No t'hi entra ni Déu. Però aquells grups d'acudits de Facebook que rellen molt... Encara n'hi ha alguns que funcionen. I també hi havia a vegades baralles entre la gent del grup. En fi. Total, que no entenc la idea de l'Elon Musk. No té cap sentit. I aleshores el Stephen King se li va queixar i va començar a regatejar-li. L'Elon Musk li va començar a dir i què tal per 8 en lloc de 20? I no sé si l'altre li va contestar. Al principi estava molt bé, però han fet masses canvis i la gent ha marxat. O s'han avorrit ja de lo mateix. A veure, anem a veure què diu Stephen King, si encara té la compte. Va dir Elon Musk que li tornaria el compte al Donald Trump. No sé si li ha tornat encara, em sembla que no. Stephen King, aquí el tenim, el seu compte verificat. I no sé, el d'això de l'Elon Musk, no sé si realment està per aquí. Aquí està el tuit que ja us deia. Té 520.000,3 likes. Diu... $20 al mes per mantenir el meu simbolet blau aquest, el meu check blau, que li follin, diu, que els follin. M'haurien de pagar a mi. Si això finalment és instituït, I'm gonna like Enron. Què vol dir I'm gonna like Enron? No sé què vol dir, anem a traduir-ho. Me'n vaig com l'Enron. I'm gone like Enron. I'm gone like Enron. Va, qui és l'Enron? Enron qui és? No tinc ni idea. I aquí li havia contestat a l'Elon Musk, però no veig ara la contestació de l'Elon Musk. Vols dir que no era falsa? Era real? Li diuen, això és molt raro, tu t'ho pots pagar, això. I diu, i ell no para de contestar-li a la gent, perquè són molts que li diuen això. Diu, no és pels diners, és pels principis. És per principis. No és per diners, és pels principis. Per principis, vaja. La gent se n'enfot de que vol deixar el grup i fa lo típic de dir que se'n va del grup en lloc d'anar-se'n, etcètera, etcètera. Hi ha molts que l'acusen de ploramiques, en fi, tonteries. El que passa és que l'Elon Musk no para de posar comentaris superfreaks, bueno, superfreaks, no? Super vacilón, no? Com un troll, és com un troll. Un troll que és el jefe de Twitter. Aquí hi ha aquesta captura de lo que seria lo que va passar, però ara no sembla que estigui els missatges de Elon Musk. Igual els ha tret o no eren certs, no ho sé. Però aquí veiem com Elon Musk deia: necessitem pagar les factures d'alguna manera. Twitter no pot basar-se només en els anuncis. Què tal si ho deixem en 8? I el Stephen King diu no. Diu, vinga, paga 20 per Twitter. Diu, no. Què tal per 8? Seré el teu amic. I diu, no. Bueno, doncs no té massa gràcia, però aquí està. De fet, no té gens de gràcia. La gent té poca feina. I poca gràcia. Us deixo, amics. Marxo a fer una caminada abans que es faci fosc. Doncs tens 5 minuts de per caminar, eh? Caminaràs durant 5 minuts i es farà fosc. Ah... No sé si hem comentat que va morir Jerry Lee Lewis. I no sé si he comentat que una vegada
fa molts anys, igual fa 20 i pico anys, el vaig veure en directe, en concert a Barcelona, a l'època que van estrenar la pel·lícula, més o menys. Quin any va ser? Great Balls of Fire Movie. Doncs pues mira, la pel·li és del 89. O sigui que jo crec que entre el 89 i el 90 ell devia venir aquí a fer una gira. Doncs sí, mentre he tingut un altre cop culpa teva. A veure, demà en teoria a les 4 i 10 també. Demà, espera't. Demà a les 3 i 10. Demà a les 3 i 10, o si no, no arribo a fer un programa mínimament digne, perquè a les... Ja, la setmana passada ja vaig arribar tard a lo dels nens. No, demà a les 3 i 10, o si no, a les 10 de la nit, no sé. Però en principi 3 i 10 demà. Demà 3 i 10. O sigui, demà una hora abans. 3 i 10. O podem posar a les 3. No, 3 i 10 també és una mica tonto. Posar a les 3. Dina en directe. Pues, si dino en directe, una miqueta abans. Potser a 2:15 podríem estar fent directe. Intentarem demà dinar en directe i fer-ho al migdia. Perquè és que, si no, no arribaré a temps a lo dels nens. Bueno, no, és que no. Jo plego les dues, no... En fi, no sé pas com anirà la cosa. Total, que s'ha mort el pobre Jerry Lewis. Té una vida bastant polèmica. Aquest sí que podia haver sigut cancel·lat 3.000 vegades. I en canvi, mira, ha arribat al final. Sense que li preocupin massa les cancel·lacions. A Stephen King li ha agradat Barbarian. Diu que la pel·lícula li ha volat el cap. Que és una pel·lícula superboja. Bojament bona, ha dit Stephen King. Fixa't, Víctor, Stephen King defensa la pel·lícula que en Jacint Casademont, que és un admirador de Stephen King, va dir que era una merda. Curiós, eh? Els ídols i els apòstols dels ídols no coincideixen. Però Stephen King no pot vindre de mal contra picats. Suposo que no. Però seria una bona bassa. I amb vosaltres, Stephen King! Jo avui aniré acabant ja. També és tendència He-Man. Per quin motiu? Han fet una imatge. Diuen, primera imatge de Zac Efron en el live action de He-Man. I diuen, no, és broma, però està igualet. Sí que s'assembla, sí. Sí que s'assembla una mica, sí. Es veu que s'ha ficat supermazes perquè està fent en Zac Efron una pel·lícula sobre lluitadors de lluita lliure. I res, nois, no sé què més dir-vos. Jaume, fotos de cómo se hizo de la Cuclom. Hòstia. Okay. Hòstia santa. A veure, anem a veure. Hòstia santa, però com... Heu vist lo bona que està? Va vestida com de... Bueno, no va vestida, va poc vestida. Va desvestida com de cabaretera, de rotllo... de music hall, no? 49 anys té, Déu-n'hi-do. 49 anys. Fixa't tu, igual que jo quan em fico un tanga. Després d'aquell... de sota d'aquell vestit horrible està aquesta roba tan sexy. I hi ha un que diu, per què està Benjamin Franklin ficant-li el vestit?
Aquí diuen que si volia tan desesperadament estar a la pel·lícula Dune, podia haver trucat a Denis Villeneuve i prou, que no feia falta que fes que anés tan lluny. Mítela, joder. Però com collons caminava? Això és el que jo em pregunto. Com caminava? És com si d'un tros de carn sortís una dona. Sí, sí, eh que sí? Tortilla, és pertorbador. És molt pertorbador. En fi. Doncs m'agradaria seguir i fer una miqueta de music hall i fer de tot, però avui me n'he d'anar. He quedat i no podré estar més estona. Molt de drama en les tendències d'avui, assassinats i altres coses. Un tonto que ha fet un tuit de que no existeixen els vampirs negres. És molt tonto. Cada cop hi ha més racistes, això també és veritat, eh? Racistes i masclistes, cada vegada més. Bueno, i més intolerància en general. És una miqueta trist, la veritat. Va, vinga, doncs, amb aquestes paraules tan boniques de reflexió espiritual anem pensant en deixar-ho. Visca la vida social. Visca, visca. Ai, senyor. Visca Melinda Culea. Melinda Culea. De què em sona Melinda? Qui era Melinda Culea? És una actriu estadounidense de descendència romana. Va néixer l'any 55. Melinda Culea. Quina sèrie va fer Melinda Culea? Ah, de l'Equipo A. Era la noia. La noia que... No sé, amiga d'ells. Com es deia el personatge? Amy? Algo així. Em sona com Amy. Com ha estat el programa avui? Bastant tranquil. Ho necessitava. Manca música. Pocs nus. Un 10. Pensava que entraries al YouPorn amb aquest nom. Doncs pues no, no. Melinda Culea. És veritat que Culea és una mica estrany, no? Lo de Culea. En fi. A veure, anem aquí. I anem aquí. I anem aquí. Aquí, més concretament. Ai, senyor. Avui tenim diverses persones fent directe. Molta penya fent directe ara, no sé pas qui... Ai, ai! Tortilla, m'espantes! M'espantes, Tortilla. Estic intentant decidir a qui carai us envio. Està una mica difícil. Uf. Va, doncs sabeu què? Us envio una... No sé pas a on. Aquí.
Aquí veig que hi ha una noia fent contingut de qualitat. Us envio amb ella. Adéu, amics. Fins demà a les 3 o així, més o menys, al migdia. Té cara de Michael J. Fox, com veiem. Crec que és cantant, també. Sembla que l'enquesta ha guanyat, que el programa ha sigut un 10. Bueno, me n'alegro. Adéu, Guillem Will. Adéu a tothom. Gràcies per ser com sou i per ser-hi a l'altre costat. Us deixo aquí amb la filla de Michael J. Fox. Espera, que no sé si he fet bé la raid. Crec que no. Adéu, amics, fins la propera aventura. Bueno, si la filla de Michael J. Fox no funciona, us llenço amb... Ah, però no està en directe, això és com un vídeo. No. Quin susto, no? Amb el DJ Andròmina, va, que comença ara. Right, DJ Andròmina. El DJ Andròmina sempre està a l'última. Us envio un vell. Ah, vaja. En Bowman diu que en 10 minuts estava ell. I ja està, pico les lletres i me'n vaig, que tinc pressa avui. Adeu!